Hola, em dic Mireia Rico i ara respondré a les 5 preguntes. Quina és la teva llengua materna? La meva llengua materna és el castellà. Quan vas començar a parlar-la, tens cap anècdota que t'hagin explicat quan vas aprendre a parlar? Vaig començar a parlar-la als 2 anys i l'única anècdota que tinc és que en comptes de dir ciclista, sempre deia biciclista. Tens records dels primers anys de l'escola? Els únics records que tinc és que sempre volia anar primera a la fila i mai volia arribar tard i m'agradava molt estudiar quan era petita. Ets bilingüe? Ets trilingüe? Em considero trilingüe perquè sé parlar català, castellà i anglès, no molt, però sí. Quines llengües estrangeres saps parlar, estàs estudiant, entens, etc.? Fa gaire temps que vas començar a estudiar-les? Sé parlar anglès i encara les estic estudiant, les entenc, però de vegades em costa, però gairebé fa des de primària. Hola, em dic Mireia. I m'he quedat en blanco. Ets trilingüe. Hola, em dic Mireia i Mireia, dime cinturón. Vamos, estoy grabando.